Hola a tots i totes, benvinguts a la 16a marxa cicloturística a Beniarjó, inclosa també dins de les festes de Sant Marc, com no podia ser d'una altra forma. Avui anem a conèixer en què consisteix aquesta marxa cicloturística, anem a parlar, evidentment, amb els veïns i les veïnes i anem a recórrer un poc el terme municipal de Beniarjó. Així doncs, comença aquesta marxa cicloturística. I estem amb els membres que organitzen també o que organitzen esta marxa cicloturística, és el grup BTT Beniarjó, i estem amb els membres de la directiva, el president i des de la directiva Àngel i Sergi, molt bon dia. Molt bon dia, Marc. Bueno, la veritat és que això té un ambientet molt xulo, fa conèixer Beniarjó, és un dia festiu, no? Sí, bueno, avui és el dia nostre, el dia de la bicicleta, així en el poble, ja portem unes quantes eixides i bueno, animem a tota la gent a vindre a participar en els nanos, fem una volteta molt, molt bonica per així pel terme i acabem en la plaça, fem una gincana per als xavals i que es diverteixen prou. I acabant, esmorzem, el coll d'Ajuntament ens convida a esmorzar també. Home, la veritat és que, bueno, ara ho parlarem, però un matí com este, en el dia que ens ha eixit, sense esmorzar no tindria massa sentit, no? No, home, el almuerzo tiene que haber, seguro, sí, si no... No. Bueno, conteu-me un poquet, com és el recorregut que aneu a fer en esta marxa cicloturística? Vale, enguany hem tingut que canviar per temes burocràtics, no ens han donat el permís, però hem aprofitat el que és la volta que fem normalment la cursa del poble a peu i la fem pel terme del poble, per així per Alfàs, i acabem així en la plaça també, on aprofitarem per poder fer lo de la gincana. Molt bé, és el dia gran, no? Diguem, és el dia gran de BTT Beniarjó també, també per involucrar tot el poble, no? Sí, a més fue el dia que se fundó el club. Sí, a partir de un día de San Marc de hace 14 años empezamos a salir los padres con los niños, empezamos a salir los padres luego entre semana y hasta que formamos una peña y luego de la peña fundamos ya el club. Yo estoy mirando así la gente que sou, que n'hi ha moltíssima gent. Quants membres sereu ara mateix en BTT? Sou molts. 96, 97, sí. Però no som de Beniarjó, som de tots els pobles d'alrededor. Anava a dir, quasi sou tot el poble. Sí, bueno... És una forma de parlar, no? Sí. Del poble, pues, és que així en bici del poble estem dins del club. Però a banda n'hi ha molta gent de fora dels alrededors, dels pobles alrededor, de Gandia, i a banda, pues, això també, tenim ja, cada vegada tenim més dones, que és l'important, que també han fet una petita directiva de dones que ens ajuden també a organitzar events, vamos. Pues al final avui és disfrutar un poc de l'esport, que la gent també conega BTT, no? I que si podeu rascar que s'inscriga algun més, pues millor, no? Hombre, siempre está abierto a toda la gente que quiera venir. Dentro de nuestro club hay varios grupos de chicas, de gente que va más rápido, gente que participa en cada... Exacto. Y se puede apuntar donde quiera y participar con nosotros en los eventos y las salidas que hacemos. Pues solo es que ahora disfrutar de la marcha, ¿no? Hombre, eso es lo principal. Y bueno, y como a todo buen biciclista que diguem, el almorzar es lo que nos acaba. Eso es básico, ¿eh? Básico, total. Bueno, pues muchas gracias. Venga, vosotros, gracias, man. I com no, també hem de parlar amb el regidor d'Esports, amb Ferran Seyens, que és també qui organitza un poquet aquesta marxa cicloturística. Molt bon dia. Molt bon dia a tots i a totes. Bueno, imagina que molt content, no?, de que arribi un dia més. Sí, sí, clar. Molt satisfet per la participació de la gent, que enguany pues, estem contents perquè n'hi ha més participació que l'any passat. Això sempre és positiu, clar. Sí, sí, això sempre és positiu. Això significa que les coses pues, estem fent-les una miqueta millor que l'any passat. Bueno, canta'm un poquet, en què consisteix aquesta marxa cicloturística? Bueno, pues això és una marxa
cicloturística que entra dins de la programació de les festes de Sant Marc és, com si diguem, l'activitat que tancaria les festes de Sant Marc del 2024, i és una marxa que està organitzada per la BTT, per l'Associació del Càncer, i evidentment l'Ajuntament és la que col·labora. És una marxa que anem a fer un recorregut d'uns 8-9 quilòmetres, que és el mateix recorregut que fem en la cursa popular, que fem en novembre. Peguem una volteta per el casc urbà, anem a la Galca, després a l'Alfàs, i després ja quan tornem ací a la plaça, els de la BTT preparen una espècie de gincana pels més menuts, els més atrevits que vulguin fer cosetes en la bicicleta, i esmorzem ací els pastissets i la beguda que prepara l'Ajuntament, i res més, passem un diumenge divertit en família, en esport, i hasta l'any que ve. La veritat és que realment la gran majoria, o tots, coneixen perfectament el terme municipal de Beniarjó, però és una forma, potser, que des de la gent del municipi o de qui vulgui apuntar-se, conega també llocs als que no va habitualment, no? Clar, clar, efectivament. La gent, n'hi ha molta gent que ve de fora a viure, sí. I aprofiten estos dies pues, per estar en família, recórrer el terme, disfrutar de la natura i conèixer això, més el terme. I per al regidor d'esports, veure la plaça tradicional del municipi amb tanta gent tots en bicicleta, té que ser un orgull. Veure-los a tots en la mateixa camiseta i això, en la il·lusió que tenen els xiquets per a fer la gincana i per a recórrer, doncs sí, és una satisfacció. Veure, ensenyes la samarreta, si els sembla, perquè la veritat és que una altra cosa no, però cridanera és. Sí, sí, prou. Sí, enguany sí, enguany sí, hem fet este coloret cridaner, sí que és de veres. I tot el món, bueno, la veritat que tots, evidentment, des de BTT van uniformats com toca, però tot el poble vestit tots en la mateixa samarreta. Sí, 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 la intenció és eixa, que tots vagin en la mateixa samarreta i que fer-nos de nota ara. Bueno, doncs moltes gràcies i a disfrutar del dia. A vosaltres, molt bé, gràcies a tots. Esta marxa cicloturística és per a tots els públics, ja ho diu, evidentment, també el municipi, i així és una de les mostres. Hola, com estàs? Bé. Tu tens que anar en la bici ara en un ratet amb ton pare? Sí. I vas a pujar-te a la caireta? Sí. A tu t'agrada anar en bici? Sí. I a part de dir sí, saps dir-me alguna cosa més? Com aneu a fer-ho? Què és el que vas a fer? Contameu. Anem a pegar una volta. I després a pegar un mosset, no? Sí. A tu l'esmorzar també és molt important. Sí. Estàs contenta? Sí. I t'agrada fer la marxa? Pues també m'agrada, igual que a ell. Hola, com estàs? Bé. Com el dius? Elies. I tu sí que vas en la tua bici? Sí. A tu t'agrada anar en bicicleta? Sí. I vas a pegar una volteta pel tot el municipi, no? Sí. Tens ganes de que comenci ja? Sí. Jo m'ho he posat així a la altura. La veritat que jo la bici no la puc portar, però segur que tu vas a representar-me a mi. Després te deixo el micro i preguntes tu per ell. No. No? Bueno, tens ganes de començar i d'anar a pegar la volteta pel poble, no? Pues a passar-te-ho bé. Sí. Si és que tots i totes estan ben representats. És més menú i és més macho. Anem a preguntar a més gent del municipi. I com dèiem, és que tots estan convidats així a esta marxa cicloturística. Molt bon dia. Molt bon dia. Tota la família unida, no? Tota la família paixirà a pegar la volteta pel poble. Això ja m'imagino que s'ha convertit ja en una tradició. En una tradició, sí. L'any passat va ser el nostre primer any i enguany hem volgut tornar a eixir i el xiquet ja més fadrí i res, en família, i a passar un matí divertit en Beniarjó. Inculcar també els valors de l'esport, ara que són menudets. Correcte, sí, inculcar-li-ho. I aprofitem, ho parlàvem també amb el regidor d'esports, molt important també, a lo millor anar a cert punts del municipi que habitualment no aneu i avui pues, es veureu. Correcte, i farem una volta per el que és el poble i ho veurem tot i així els xiquets també ho veuen. Tu tens ganes d'anar? No. No? Ui, ara diu que no, jo estic segur que sí. I tots ben uniformats. T'agrada la camiseta? Sí. Bé, portar el teu fill ahí darrere. Entengues el teu fill? Sí, sí, clar. Portar el teu fill ahí darrere, responsabilitat, però tot un plaer. Sí, claro, tot un plaer portar-lo darrere. Responsabilitat, bueno, pues, ahí está ben lligat i no en Sempre en seguretat. És obligatori portar el casc, eh? Evidentment. Evidentment. És obligatori, tots en casc. És més menys també. Bueno, pues a disfrutar. Moltíssimes gràcies. A vosaltres. Adeu. I estem també amb els membres d'esta Associació Espanyola Front al Càncer a Beniarjó, que també participeu d'esta festa, no? Sí, sempre, tots els anys.
Esteu així intentant recaptar un poc de recursos també per a l'associació. Sí, a part de les donacions, doncs venem alguns productes per a poder recaptar més diners per a l'associació del càncer. Estem veient, no, que hi ha samarretes de tots els anys i la gent les compra. Les compra. Són restos dels altres anys que la gent va comprant-les. Els altres anys els ho donen de gratis perquè participen, però quan ja s'obren la gent va comprant-les. Esteu notant que la gent és solidària, no? Des de luego. Dona compte que jo fa 44 anys que vinc a la taula i, escolta, sempre, sempre la gent ha participat molt, molt. No podem queixar-nos. És una grandíssima notícia. Incluïix també l'alcaldessa Eva Llinares amb aquesta associació Front del Càncer, deia, no? La importància també de la solidaritat de l'event. Sí, la veritat és que, a veure, és molt solidari i és el que pretenem. De fet, tot el que s'arreplega per part de l'Ajuntament, es paga una inscripció de 2 euros per majors i 1 euret per xiquets, per les samarretes, i tot el que s'arreplega es dona per l'associació del càncer, a part, com veureu i com vos haurem explicat, pues, d'anys darrere tenim les samarretes, aquestes són d'enguany de Sant Marc, saps? I entonces intentem, pues, això, recaudar de lo màxim possible. També es convida a totes les empreses del poble perquè col·laboren i a tots els particulars que vulguin. I ara m'imagino que avui, no sé si pronte també, tenim els xiquets de determinada edat, que el que fem és donar los utxes i van per el poble i van casa en casa, toquen el timbre i, bueno, tot el que s'arreplega, tot és bo, sí. Qualsevol quantitat, dona igual que siga, per ajudar front al càncer és molt important. Important, sí. Qualsevol que siga és sempre tota pedra fa paret. A mi he de dir que em crida molt l'atenció per a bé, no?, en positiu, el que dèiem, són samarretes que segurament ja les tenen els veïns i veïnes del municipi, com són les samarretes d'altres anys, però així i tot dona igual repetir-la, la gent ve i les compra. Sí, sí, les compra. Ja, de fet, van acabant-se i cada vegada tenim menys. Tindran que fer-ne més de sobre perquè mos sobren més. Bueno, pues a seguir, entre cometes, treballant, encara que amb el plaer que ho feu, segur que no és quasi treball, però bueno, a seguir disfrutant. Moltes gràcies per haver-nos atès. I també és tradició que es venguen bunyols i que, bueno, pues així Leonor estiga també venent-los. Molt bon dia, Leonor. Pues jo tinc que ajudar en el que siga, mentre es puga, perquè ja tinc 90 anys. I mentre es puga ajudar, ajude en tot. En tot el que vostè puga. En aquest cas, venen bunyolets per a recaptacions, deia, no?, per a l'Associació contra el Càncer. Sis persones que són les que els fan. I a mi m'han dit, com jo havia tingut botiga i venia, diu, tu a vendre, doncs pues jo a vendre. Vostè que sap vendre i entén d'això, vostè a vendre, no? Jo a vendre, sí. Bueno, no, entenc que no és la primera vegada, no?, que està així venent els bunyols en aquesta marxa. No, ja fa temps, ja. Ens tirem tot l'hivern. Ara ens hem fallat 2 diumenges perquè les que els fan no estaven. Però una vegada que han vingut, mentre queden carabasses, a vendre bunyols. A mi m'han dit que estan des de ben matí fent-los, no? Estan de categoria. A les 6:30 pot ser del matí que s'han alçat per a fer els bunyols? Podria ser això, que m'han dit? Sí, sí. Això és molt matí. A les 6 del matí, a les 6:30, ja estan a punt per fer-los. Ja queda bons, no? Sí. La gent en compra, vull dir, és un dia en què la gent ve a comprar. És quasi tot carabassa, perquè per això estan tan bons. Ara es provarem un poquet. Clara, a vos em posaré de tota la comarca de Gandia. Mira el que diu, els millors. Perquè en València no valen res. Ja, aprofite, mira, vinga així a mi, si li sembla a vostè. Una dotzena encomanats. Ja els ha provat, no? Sí, clar. Els millors de tota la comarca, de tota la contorna. Tota la comarca. És important també recolzar, més enllà de menjar-se'ls, saber que això també va per a una causa solidària. Claro, claro. Vostè tots els anys ve. L'Església. És així, no? que fa molta falta, aquesta part de Clara. I tots els anys vostè així a comprar-los, com no pot ser d'una altra forma. Setmanes. A totes les setmanes. Totes les setmanes. Bueno, doncs pues moltíssimes gràcies a les dues, Leonor, moltes gràcies. Bueno, així ja les estan comprant. A vos em posaré. Mira, me n'han posat així un os, jo crec que vaig a provar-lo. Claro, home, clar, mira si té sucre o no. El sucre i tot. Bueno, pues anem a provar els bunyols, a veure com estan. Ai, boníssim. Però molt bo, eh? Clar que estan... Quines mans teniu? Unes mans de plata tenen. Bueno, pues moltes gràcies. Unes mans de plata. Gràcies a vosaltres.
Ala, posa'm una dotzeneta a mi. I ja ens ho deien, que els xiquets i xiquetes també del municipi se'n van per tot el poble a demanar ajuda també per a l'Associació Espanyola contra el Càncer. Hola, com esteu? Molt bé. Estàs bé? Sí. I tu també, no? Sí. Bueno, molt bon dia, els tres. Com deia, se n'aneu a pegar una volta pel poble a demanar que vos ajuden també a col·laboració, no? Sí. Com ho feu? Conta'm un poquet com funciona això. Pues, bàsicament, anem per les cases i anem demanant voluntariats per al càncer i cada un clava diners. I quan claven diners, si volen, es posem una pegatina d'eixes. Per a que sàpiguen tot el món que ha col·laborat. Per això, vos ho preguntava abans, però vull que m'ho conteu. No aneu a la gent que vos creueu, no, aneu casa per casa tocant els timbres, no? Sí. I la gent sol obrir? A veure, depende, però si hi ha urin, sempre algo cau. Algo sí. La gent sol ser solidària, no? És la primera vegada que ho feu? No. Ja teniu experiència en això. Sí. I vos agrada estar així també en la vidroleta i anar demanant ajuda també per a la gent que ho necessita, clar. Sí. I aneu a repetir? Suposo que sí, no? Sí. Bueno, pues no volem molestar-los perquè tenim molta feina per anar tots els carrers. Moltes gràcies. I ara, a demanar ajuda per a tots. Sí. Gràcies. No podia ser d'una altra forma estar en Beniarjó i no parlar en Eva Llinar, l'alcaldessa del municipi. Molt bon dia. Hola, molt bon dia. Bueno, 16 edicions ja d'esta marxa cicloturística i cada vegada més consolidada en el municipi, no? Pues la veritat és que sí, perquè ara estava, diguem-me, el regidor d'Esports, que enguany tenim més participants que inclús que l'any passat, o sea que cada vegada la gent pues s'anima més, a més també acompanya molt el dia i bueno, ja sabeu que també és una marxa solidària i a part de que avui pues pegarem la volteta pel terme perquè no podem anar al convent per qüestions de restricció de tràfic, però en fi, lo important és que participa la gent en companyia dels xiquets, és una volta familiar i acabem pues en un almorzaret de pastisseig que és típic, es fa al forn d'ací del poble, així en la plaça i una gincana que es farà pels xiquets i a més. És un dia, com deia, consolidat i que tot el món recolza, no? Perquè com bé digueu, este any s'apunta més gent que l'any passat, és que tot el municipi vol participar d'això, no? Bueno, vosaltres ja sabeu que som un municipi molt fester i entonces mos agrada molt la festa de qualsevol manera i si damunt és solidària pues més encara. Entonces pues sí que és de veres que participa, està molt consolidat i després de 16 edicions, la veritat és que tenim la prova de veure tota la gent que ha eixit, eh? I estem molt contents, la veritat és que estem molt contents. Una part important, has fet menció ja, però una part important també és aquesta vessant solidària que té esta marxa cicloturística, tenim així l'Associació Espanyola Front al Càncer en la que ja hem parlat, això, no? Tindre aquesta vessant, no perdre de vista mai aquesta part, no?, de la marxa. Clar, és que pense que és important. De fet, com estava comentant vos abans, el tema de les samarretes, ja fa anys es donaven, diguem que gratuïtament, però vam pensar que, bueno, que una manera, encara que les financi l'Ajuntament, pues, cobrem 2 eurets a la gent per inscripció i 1 euret als xiquets. I el que fem en aquests diners és aportar-los també per l'Associació Espanyola contra el Càncer. Realment no és res, no són diners, però bueno, tot euret fa paret. I entonces,
entonces és una manera també pues, de poder col·laborar de qualsevol manera possible en l'associació. Encara que no fem soles aquest event, perquè quan fem la cursa solidària en novembre, pues, també sabeu que també s'arreplega i donem una part per Espanyol i una part per l'Associació Espanyola contra el Càncer. Beniarjó és un municipi, ja ho has dit, no? Molt fester, però també molt solidari. Sí, clar, és que una cosa no es cleu l'altra. O sigui, es pot ser molt fester i, a més, molt solidari. I jo penso que la gent d'ací de Beniarjó ho demostra en qualsevol festa o en qualsevol activitat que fem. I a més, una de les coses que m'agradaria recalcar és que l'alcaldessa està en l'associació ajudant també a les membres que estan avui ací, no? Que podries estar pues, en la marxa, no? Anant en la bicicleta, però preferixes estar també en esta vessant solidària. Pues mira, la veritat és que jo sóc anar en la marxa, no en bicicleta, que tot el món ja ho sap, que jo en bicicleta no puc des de que tenia 9 anys, però bueno, enguany la veritat és que, bueno, pues, enguany m'ha tocat estar ací, estic col·laborant en les dones i, bueno, pues, uns anys en un lloc i altres en altres. L'important és que des del govern pues, lo que fem és intentar estar en tots els llocs i col·laborar en tot allò que podem. Esta festa esportiva entra dins de les festes de Sant Marc, no? Dins del programa de les festes, i també s'inclou, entenc, en eixa en què demaneu, no? Que sigueu festa d'interès turístic local. També inclueu la vessant esportiva per a que vos ajudi a que la pugueu tindre. Sí, perquè com saps bé, nosaltres quan plega el mes d'abril tenim el Premi de Poesia, en seguida tenim el que és les festes de Sant Marc, Vall de la Bandera i Caixes, i la setmana següent tenim la volta cicloturística, en la qual la veritat, i així neixen el programa, és tot un conjunt que fem durant el mes d'abril entorn a la festa, a la cultura i a la tradició. I a l'esport. L'esport, efectivament. Doncs ara se'ls queda continuar, esperar a que arriben i continuar gaudint del dia. Pues sí, i esperem que per moltes edicions més i que mos isca molts dies com estos. I moltes gràcies per estar així recolzant. Gràcies a tu. Gràcies. Bueno, ja hem acabat, ells, realment, la marxa cicloturística, els menús i els majors, i ara és el moment de l'esmorzar. Com esteu? Bé, molt bé. Hola. Una volteta. Dili algo, tete. Està bona l'empanada, i encara no l'has provat, el pastisset. Pega-li mos. A veure, un moset, pega-li. Pega-li mos. Ai, és el miedo escénico. Bueno, com ha anat la marxa cicloturística? El que pedalejava era jo, i el que conduïa, ell. Sí? A tu t'ha agradat molt, no? Tete? T'ha agradat? Ell està centrat en l'oceà. Com ha sigut la volteta? Per on heu anat? Molt bé, molt de sol, però molta calor ja. I ara el refrigeri. Sí, ara sí. Ara toca descansar. A disfrutar-lo, no? Sí, molt bé. Bueno, pues moltes gràcies. Gràcies. Vine, anem a preguntar, però mira, estan agafant així tot el moment de pegar un mosset. Bon dia. Bon dia. Com ha anat? Molt bé.
Ha sigut una volteta bona, no? Una volteta bona, más que nada, para que los chiquets disfruten. Conocer un poquito también el municipio. Conocer el municipio y todo eso, esto, que eso es muy importante. Y ahora toca, claro. Una buena cervecita. Y la empanadilla, que hombre, no falla. Hombre, claro. Típico del pueblo también. Típico del pueblo, muy bien. Bueno, gracias. Muchas gracias, Bueno, anem a seguir preguntant. Hola, bon dia. Bon dia. Com estàs? Molt bé. Un poquet d'aigua, una empanadilla, sí. Per agarrar forces. Sí, que fa molta calor i... Però com ha sigut la volteta? Com ha anat la participació? Molt bé, no? Bé, molt bé, prou gent. Altres anys a lo millor ha hagut més públic i això, més voluntaris, però bé. En este cas, vosaltres, com a BTT, que sou el club organitzador, bueno, teníeu tot controladíssim, hem vist també l'ambulància, vull dir, tenia que estar tot ben preparat per a que no passara res. Sí, sí. Anàvem dirigint a tots els participants i col·locant-nos en els llocs claus. Molt bé. Avui, este any no puc anar al convent, que és la pena, però heu anat a punts, ho hem comentat en diversos moments, són punts que potser habitualment la gent del poble no va, i avui s'aprofita per a veure'ls. Sí, hem pogut visitar i passar per camins que habitualment no es passa i bé. Pues no et moleste, que sé que t'es fan. Gràcies. Bé, a vosaltres. Ahora un sonriure así. ¡Esa peña es como vamos! Festa, tradició, municipi, esport i al final, sobretot, salut. Això és esta 16a edició de la marxa cicloturística de Beniarjó, que evidentment convida a tots i a totes. Un plaer, com sempre, estar en este municipi i ens vegem a la pròxima. Adeu.